Bueno, vale, comando. Fa tot comando. Comencem amb un cavaller a la banda dreta i un P.E.K.K.A. Compta amb el príncep. Maldit P.E.K.K.A. Aquesta que acaba de parlar és la meva tieta Anna. Ara amb el nostre P.E.K.K.A. ens ho hem carregat. Però ells fan molt bona feina, però nosaltres, la nostra Valkyria, s'ho carrega tot. I ara tenim nosaltres molt bona oportunitat de guanyar. Tirem el mini P.E.K.K.A. i hem guanyat! Hem guanyat! Ho hem aconseguit! A veure quin cofre ens toca. Cofre d'or! I anem fora! I fins aquí el vídeo d'avui. El que hem aconseguit avui és que gràcies a la meva cosina Carla hem guanyat una batalla 2 contra 2 i hem aconseguit un cofre d'or de l'arena 5. I aquí deixem el vídeo d'avui, amics i amigues de 5è i companys de 6è.